Des de la posada en funcionament del nou Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa el 2014, un dels objectius de la Fundació ha estat donar més visibilitat i millorar el tractament de la incontinència anal, una patologia que l'any passat va afectar una vuitantena de pacients a la comarca, molts d'ells dones que han patit lesions després del part. La visualització d'aquest trastorn és molt important. Si els polítics, els metges, els professionals, la ciutadania no saben que existeix una cosa, evidentment que no intentarem arreglar-la perquè no ho sabem. Actualment, l'hospital disposa d'una consulta específica de l'especialitat de la unitat del sòl pèlvic i en els propers dies comptarà amb un ecògraf específic que evitarà desplaçaments als garrotxins per fer-se les proves diagnòstiques. Un ecògraf especial endocavitari, que se'n diu, que és una ecografia endoanal, que fins ara aquesta prova als nostres pacients se'ls feia als pacients que requerien, no passa que s'havia de fer en un centre extern, amb els seus, amb una sèrie de particularitats, no? És el desplaçament del pacient, que si amb la família i tot plegat, o el temps que vas tenint pendents de realitzar els resultats. L'aposta del centre sanitari Olotí per atendre els usuaris que pateixen aquesta patologia es completa amb un equip multidisciplinar format pels serveis de cirurgia, ginecologia i rehabilitació, la primera fase del tractament abans de l'operació. Les accions empreses aquest 2019 permetran que només els casos més complexes s'hagin de derivar a Girona.